Però també tindrem una part molt important, que serà la primera del programa, serà tot un homenatge al Gran Magí. Una persona que el vam estimar tots els lleidatans i les lleidatanes, que l'hem vist infinitat de vegades amb actuacions, era un gran pallasso que es feia anomenar així el Gran Magí i que aquest estiu ens va deixar. Aquest proper dissabte es farà tot un homenatge per diferents professionals del món de la faràndula i avui tenim a dos d'ells, un que els ha encapçalat i un altre que també de seguida se va sumar a l'homenatge i ara ens explicaran què és el que faran el dissabte a Linyola. Comencem. En Magí Valls va marxar aquest estiu, però ens ha deixat a tots molts records i, sobretot, molta màgia, diversió, riure i somriures. Ell amb un globus podia fer realment meravelles i amb les cadires ja al·lucinaríeu amb tot el que feia. Li estan preparant un homenatge en record de la seva professió i els companys que van estar amb ell durant molts anys, i hi ha persones que els hi va marcar i molt, com és el cas del pallasso Tortellini, que va ser el seu, diguem-ne que ell et va apadrinar directament, no? Sí, a mi el Magí vaig tindre la gran sort de que va aparèixer quan jo era molt jovenet. Jo puc dir que soc artista, el meu personatge ja existia quan tenia 8 anys, i anava a les residències de gent grans i centres de salut mental a fer riure la gent de manera voluntària, i va haver un moment que em vaig estar a punt de rendir, cap als 14 anys, i va aparèixer màgicament el Magí que em va dir no, s'ha de continuar cap endavant. A més, ell amb un ritme més pausat de feina que em deia que ja volia anar afluixant per dedicar-se a fer altres coses que no fos actuar, sinó continuar dirigint festivals, altres coses. I al final va ser l'últim que vull fer és dirigir-te a tu un espectacle. I mira, que bé ha anat que amb 22 anys ja quasi els 15 anys de professió. Ara en parlarem de tota aquesta trajectòria, però qui té trajectòria i currículum és el Mag Xema, que avui també està amb nosaltres. Benvingut i moltíssimes gràcies. Bona tarda i encantat d'estar de nou aquí amb tu i a Lleida Televisió. Gràcies, Xema. Tu coneixies el Magí també, no? Sí, clar. I jo el Magí el vaig conèixer, però si vols que digui la veritat, com el vaig conèixer no ho sé. Jo sé que cada 2 o 3 mesos ens trobàvem, quedàvem, anàvem a dinar, ens ríem de tothom, polítics, artistes, tothom, i ell em feia una mica de pare, feia, mira, et portaré a veure el Circ Relull, que ara s'han separat, com que ell havia treballat al Circ Relull, s'han separat, i quan estiguin a Igualada o a Manresa te'ls portaré a veure, perquè la Rosa fa no sé què i l'altre fa no sé quantos, i parlàvem, i doncs ens inventàvem, doncs sí, podríem fer, i bueno, ens ho passàvem sempre molt bé, perquè a part, per mi un gran artista era una gran persona. I aleshores, quan em vaig assabentar del seu traspàs i vaig veure que el Marc feia un homenatge ràpidament, de matinada li vaig enviar un WhatsApp i li vaig dir, jo també hi vull ser. I a més és molt curiós perquè hi ha moltíssimes persones que s'han sumat, ara en parlarem. Serà aquest homenatge el dissabte dia 18 a Linyola, que és el municipi on en Magí ha viscut els darrers anys de la seva vida. Allà hi va estar vivint els 3 últims anys de la seva vida, aproximadament uns 3 anys, i la qüestió que l'homenatge va anar cap allà també quasi com un miracle, perquè va haver un moment que va ser una mica desesperant per mi, perquè era on trobem un recolzament per fer un muntatge d'aquest tipus. I la veritat que s'ha de dir a nivell institucional, doncs una mica trist, i hem de començar a trencar mites de nadie es profeta en su tierra, i amb això ha de ser molt tallant. I de sobte apareix l'Ajuntament de Linyola amb un alcalde meravellós, una regidora de cultura que és un tresor, i de sobte, pam, volem tirar això endavant, ens fa molta il·lusió. Doncs evidentment vam anar a Linyola. I serà aquest dissabte. He de dir també que el Magí era col·laborador no habitual, però sí que venia molt al Cafeïna, venia amb els moniatos, i ens havia fet malabars amb les cadires, havíem rigut moltíssim. Vull dir que, i a més, el Magí va ser qui em va presentar
al Pallasso Tortellini quan tan sols tenies 16 anys, la primera vegada que vas vindre aquí al programa, que era la presentació del teu espectacle que et va dirigir ell. Sí, sí. A veure, la qüestió és que el Magí ha sigut una persona que ha donat sempre suport a la professió en tot moment i a tot tipus d'artistes, o sigui, des de gent que estava començant a gent que ja tenia una carrera i el més gran que va fer va ser el Festival BUF, algo que serà irrepetible, perquè normalment als festivals hi ha un programador que selecciona, que diu aquesta disciplina o l'altra. En canvi, ell ho abraçava tot. No hi havia cap discriminació, no, perquè això és tradicional, ho deixem de banda, això és més per adults, ho deixem de banda, no. Era un festival on s'acollia tot tipus de propostes i de sobte veies un xaval com jo i després actuava el Leo Bassi. I a més, un esdeveniment on s'implicava tot el poble, cosa que no tenen gaires festivals perquè al final és una promoció artística i la vessant sociocultural a vegades queda una mica al marge i podem dir que el Magí era un agitador cultural de Déu i el que va aconseguir amb el BUF és impressionant. No solament amb el BUF, sinó que també l'any 2010, si no recordo malament, se'n va anar al Nepal també per fer riure. Sí, o sigui, dins de l'homenatge també mencionarem aquesta part solidària, perquè el Magí va fer immenses missions, no només al Nepal, sinó a molts altres països, però tenia una connexió molt forta amb el Nepal. Llavors, constantment estava preparant projectes per anar cap al Nepal. I una part de la representació de la vessant solidària que va fer estarà representada pel senyor Postu, que van col·laborar en multitud d'actes. Parlem del cartell perquè hi ha moltes persones que s'han sumat. Has hagut de dir prou, perquè si no estaríeu 2 dies fent un homenatge. Bueno, la veritat que la participació ha sigut impressionant. O sigui, estic tan content de que la gent s'hagi volcat i estic convençut que a més a ell li hagués fet molta il·lusió veure com la gent s'ha volcat. No només artistes, perquè el més bonic de tot ha sigut que tu te'n vas a qualsevol comerç de Lleida, del carrer Major, i mostres el cartell... I de barris, I de barris, a qualsevol puesto, qualsevol. I vas allà a un comerç, mostres el cartell, no cal que obris ni la boca, dóna'me'l, gràcies. I ja te'l pengen a l'aparador. Llavors, al final, hi ha hagut artistes que no han pogut vindre per temes perquè tenen altres bolos, just els ha coincidit que tenien actuació i no hi podran ser. Però, des de luego, la programació és molt variada. Tenim des de gent del món de la màgia, que a mi em fa molt content perquè el Xema, a part de que el considero un gran amic, l'admiro moltíssim perquè jo és el que dic, és un artista autèntic, un d'aquests artistes en perill d'extinció que ens recorden... Uns cafès pagats. Gràcies. Que ens recorden amb aquell món del teatre de revista, que al Magí també li agradava molt el teatre de revista. Llavors tenim gent del món de la màgia, com pot ser el Xema, el mag John Long, després tenim pallassos i pallasses, entre ells los Perlas, que faran un clàssic que es diu Atrapa la bala. Tenim a la Chicana, la Cristi Garbo, el senyor Pufi, de músics ve el Sobrino del Diablo, que representarà aquesta part més punky que tenia el Magí, el Jordi Cuco i el Javier Xavierre. Després també, no em vull deixar ningú, estarà el senyor Postu i també el Pallasso Pepón. Les Tanis de la que... Sí, que ara vaig. Ara voy. Llavors després està el Pallasso Pepón, que és tota una promesa en el món del circ, no va conèixer el Magí, però en representació de que a ell li agradava donar recolzament a la gent que pujava, doncs, clar, per mi era important que estigués, a part de l'amistat que tenim. I ja, per últim, no ens oblidem de les Tanis, de la Cremallera Teatre, una companyia d'animacions i sobretot medievals, festes majors, amb la qual va estar treballant durant una barbaritat d'anys
i serà també. La gent que vulgui anar, què és el que ha de fer? Vindré. Vindré. Hora i lloc, va. Mira. Concentració. Hora a les 6, el 18 de gener, al pavelló de Linyola. Llavors tu entres, veuràs una cadira i t'asseus allà. I punto. És així de fàcil, no hi ha més. Doncs serà una gran tarda per gaudir de, sobretot per homenatjar al Magí, tant de bo ho haguéssim fet en vida també, vull dir, perquè s'ho mereixia, era una persona molt carinyosa. Jo el que sí volia dir, jo m'agradaria que aquests homenatges es fessin sempre en vida. Mira, A València, sí, sí. a la zona de València, a la qual jo hi treballo molt, es fan en vida. És a dir, home, a veure, el Magí, el que dic al vídeo... Era molt jove, no li tocava, sí, també. i ens va deixar sense avisar, vull dir, no és allò que dius, que està... Perquè a mi sempre em parlava, ai, la mare, que si tal, no sé què, i després resulta que se'n va anar ell. Però jo, vull dir, m'agraden aquestes coses que es facin... Jo sempre els dic, amb franquesa, a la meva família, jo el dia que no així no vull cap homenatge ni vull cap reconeixement de res. Vull dir, si algú vol reconèixer, si em vols invitar, m'invites ara, quan no així no em podràs invitar. I jo penso que hauria de ser així. El cas del Magí és un cas, hi ha moltes vegades que les coses doncs, es trenquen i a tots ens va deixar amb un pam de llengua, no? Amb un pam de nas, ja no estic ha passat, no? Però jo penso que ens hauríem de començar a acostumar, però tothom és molt bo quan ja no hi és. És a dir... I després m'agradaria afegir que malauradament ell no es sentia reconegut per la professió artística. I a mi, en part, doncs, em va sortir de dins. De fer-ho. S'ha de fer, s'ha de fer. O sigui, jo sóc la persona que sóc ara gràcies a ell, gràcies a tot el que em va ensenyar. I jo li vaig prometre que, en certa manera, doncs, faria tot el possible per continuar el seu llegat. Llavors havia de fer l'homenatge, ho tinc claríssim. I el que ja pots estar content de que tota la gent ha dit que sí, que tothom tira endavant i que tothom se'n recorda i té un moment per recordar-se del Magí. Gràcies. A tu. Enhorabona per fer-ho i sobretot gràcies per fer-ho. Txema, com sempre, gràcies també. Jo voldria puntualitzar que ell ha estat l'alma mater, és a dir, nosaltres hem pujat al carro, ha anat tenint bitllets, que vols pujar? Sí, però el que ho ha mogut tot ha estat ell, ha parlat amb les institucions, ha buscat qui ens ajudés, etc. És a dir, el que ha estirat i el que ha portat la veu cantant ha estat ell, el pallasso Tortellini, això sí que s'ha de reconèixer. Moltes gràcies. És que és així, no podia ser d'una altra manera i t'hem de donar les gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres ara el que fem és una petita pausa i parlar d'altres temes. D'amor, què tal, com esteu? Servits? Sí? Ai, doncs mira, just l'he deixat al tren abans de vindre cap aquí. Si l'has deixat al tren, segur que el trobaràs una altra vegada. Claro, esperem claro. que sí, esperem que sí. El del Xema està a la sala d'espera. Sí. No diguis res més, a veure si ens ficarem en un programa. No, és així, Doncs ara parlarem del mètode Cupido. Molt bé. A veure, per a aquelles persones que els hi costa trobar parella. De seguida us ho expliquem.